Sí, sóc un dels 100 concursants d'aquest programa i si vols saber com ho hem viscut des de dins, queda't que t'ho explico. 9è dia ja despertant-nos en aquests passadissos. L'habitació ha fet una merda, millor que no la veiem. Hem esmorzat, són les 7:15 per ser correctes. Demà hi haurà eliminació, haurà de quanta gent hi ha eliminació. I és que aquesta cosa es va posar en seriós. Jo tinc la teoria que avui serà castells i demà història. Tinc un mal a l'esquena espectacular. Si em fan fer un castell, a por les passo putes, però bueno. Història hauré d'estudiar. Com dic a la cançó, història sempre justa, però acabava aprovant. S'ha de repassar, però hi ha gent molt totxa. Mira, m'agradaria anar amb el Bernat per història, amb la Robli per castells, diria l'Edna també per castells, llavors em quedaria una persona... O l'Ares, sí, no ho sé. S'acosta un dia, història a Catalunya. Fai claqueta? Dia 9, hotel, recursos 1. Feu cara de sorpresa, tots cara de sorpresa. Vinga, aplaudiu. Cada vegada l'autobús és més petit. Algun dia hi haurà una furgoneta i la final ja seran 2 motos amb l'acompanyant. Literalment som aquests. Mira el bus. Esmorzem forts per dinar tard. Sí, exacte. Vale, avui l'esmorzar tindrà sentit. A la garrafa. El mot actual és el següent. Va, puja. Si un, re, mi, fa, mi, re, do, re, si, re, sol, re, si, re, do, si, do, mi, re, mi, do, re, si, re, sol, re, si. Ja grava això. Sí, està gravant. Ara lent. Això però donen voltes. Vinga, això a la caixa, i Robli, d'això ets molt. Ara vola, com la Mary Poppins. I això es fa en pospo. Hem començat el dia, érem només 10. Abans la grada era tota la grada plena. I ara n'omplim només una fila. I hem fet un joc d'ordenar-nos. Llavors primer hem fet del més graciós al menys graciós. El que més estudia el que menys estudia. I després hem fet del que més ha aportat al programa al que menys. I ens anàvem col·locant i ens anàvem com desplaçant. I amb això s'han fet els equips. Jo m'he quedat amb l'equip dels que menys ha aportat. Ens han tornat a donar de suadores i ens dèiem naps i cols. Nosaltres cols i ells naps. Estem entre hores estudiant castellers. Bueno, estem fent una pausa. La Pilar està fent el bottle flip, perquè estem al 2017, d'acord? Oh! Sí, l'he gravat. Feu veure que estudieu, que estic gravant. Aquí també hi ha apunts. La mestra és la Robli i l'Edna, però l'Edna és massa modesta com per ensenyar a ningú. Molt tímida. A veure com ens passarà aquí la fase i arribarem a la final. Oi que sí, Edna? Sí! Qui passi, jo estaré molt content perquè realment hi ha gent molt xula aquí. El més català de Catalunya el tenim aquí. El Toni. Tenim el catalano canari. Jo sóc el més català d'aquí. Jo arribaré a la final i vosaltres no ho sé. Què fa el Toni? No sé el que fa. Què fa el Toni? Què fa el Toni? El Toni només cobra. Fa TikToks i cobra. Ell va gravant, després posaran el TikTok i el Instagram. Ja ho veuràs, ja faig. Després hi ha hagut la prova de castells i han vingut els moxicanguers d'Igualada a fer-nos un castell. I després hi ha hagut 15 preguntes d'aquests castells. La primera pregunta ja ens ha donat amb tota la cara perquè hi havia un actor que l'havíem vist, estava a la pinya del castell. I ens han preguntat pel nom. I no en sabíem el nom. Sabíem qui era, però no sabíem el nom. L'actor es diu com si fos ahir. Una miqueta més per la PM, no? Bueno, ens han fet diverses preguntes. En quina posició estava la que tenia la faixa d'un color diferent? Quin tipus de castell era? Quants castellers hi havia dins el tronc del castell? Com moltes preguntes d'aquestes. Tot el que amb el nostre equip hem tingut bastants encerts, però també, bueno, cagadetes. Tot el que hem perdut d'aquesta prova. I també hem gravat una miqueta de material tipus per presentació nostra, com ens hem gravat amb la posta de sol. I l'Àngel ens ha fet la pista de demà i al principi ens hem pensat que li estava donant alguna cosa. Els Olí, les Numà, se les Lina. I hem deduït que són pronoms. Doncs aquí fèiem cervesa, no? Els 100. I ara... Això és el que som. Sé que pasé contigo. Ja els hi porto cap allà. Crec que ja ho tenim. Bueno, aquí el raconet de Sant Pere, el bar oficial del concurs. Salut! Ens posarem al llit a veure si ens dona una mica de sort i arribem a la final. Hi ha la possibilitat que d'aquí hi hagi la persona guanyadora.
estem en un autofurgo, no és ni un autocar. Està tothom estudiant i hi ha la fila dels malotes que no paren de cantar i... Fem polo. Y el loco estudiando portugués. I la gent aplicada està estudiant. Dia 10. Portem 5 capítols de concurs. Molt guais. I avui ha sigut un dia molt intens. Com sempre hem anat a grades i a les grades hem jugat a un joc. Ens han dit que el benefici que van guanyar ahir ens el jugaríem. Si guanyàvem nosaltres a una partida de bitlles, els hi robàvem el benefici. Però si guanyaven ells, el duplicaven. Llavors hem fet una partida de bitlles a una tirada per persona. I els hi hem guanyat l'avantatge. Jo estava molt desmoralitzat ahir, però clar, amb lo de les bitlles s'ha girat una miqueta tot. I jo estava en plan, vale, calla, que encara hi ha possibilitat. I ens ha fet com el coach. Treballava en equip, no sé què, era entrenadora de bàsquet. Nosaltres hem connectat la neurona i hem dit, vale, calla, que serà prova de pronoms febles, però barrejat amb bàsquet, d'alguna forma. Tipo, no saps la resposta, has d'encistellar a la resposta correcta, no sé què. I llavors hem anat a fer totals, hem anat a dinar, i mentre que anàvem a dinar i tal, anàvem repassant pronoms febles, substitucions pronominals. Després de dinar i de fer una mig de tonta, hem anat a fer la prova. Òbviament anava de pronoms febles, però era fotuda, perquè eren substitucions pronominals, però havien de respondre col·locant-nos sobre els pronoms febles que tocaven. I teníem uns petos amb uns números que deien l'ordre. Si jo posava sobre el guió, volia dir que el primer que hi havia després del verb era un guió. Després, qui tingués el 2 s'havia de posar sobre un pronom feble. Doncs aquell pronom feble aniria. I així anàvem construint la substitució. I teníem només 5 minuts per fer el màxim que poguéssim. Ha sigut un drama perquè nosaltres ens ho coneixíem i nosaltres anàvem bé. Però la pressió del temps se'ns ha tirat a sobre. Ens hem liat, hem fet errors i n'hem fet només 4. Si l'altre equip també s'encalla, pot girar-se la truita. Llavors hem baixat i l'altre equip ho ha fet i hem pujat. Ens han donat el veredicte i ells n'havien fet 8. O sigui, ens han duplicat. He sentit perquè hem estat dubtant molt en algunes. Hem utilitzat el comodín en una que per mi no era tan difícil. Després hem substituït només 2 complements quan hi havia 3 complements per substituir. Tot el que han passat ells a la final. Hem celebrat la seva victòria, ens hem abraçat i tot. I llavors hem fet el comiat. Clar, jo no ho sabia perquè, òbviament, no ho havia perdut encara. Es veu que l'equip que marxa se'n va com per un túnel amb unes llums com del color que porta la dessuadora i tal. I se'n va com cap a un lloc ple de llum. Ho hem fet un parell de vegades, plano per aquí, plano per allà. I després d'això ja només quedava l'última cosa, que era fer els totals de comiat. Ens han agafat a cadascú i hem parlat a càmera un últim cop per explicar com ens sentíem i com havíem vist la nostra eliminació. Fins aquí la meva estada al programa. Segueixo a l'hotel perquè com que demà hem de tornar cap allà, continuem dormint aquí una nit més i demà hi serem allà. Aquesta és la zona de concursants que ara s'ha quedat reduït a això. I allà hi ha la taula dels... Fa alguna cosa i treballa. L'últim sopar literal. Per mi la guanyadora està aquí. Una d'aquestes dos. Mama, mira, us ensenyo l'Ares, és la de Lleida, que també està a la final. I jo m'he quedat a les portes. I la Bolo també. No passa res. Troba el concursant infiltrat. Digo menos que les he fet, però... No pensem tan ràpid com això. Sí, m'estàs gravant després de dir-me que faig mamar la cara. Endevinar. Va dir que faig mamar la cara. Però... Tenim tots la mateixa. Jo m'ho he passat molt bé veient-ho. He jugat amb l'Àngel per la vida, llavors... I l'has guanyat. Nacho, grava. La fotuda, la fotuda. El Toni fa un TikTok pels concursants. Els en fa. L'Enric ha dit... El Toni fa un TikTok als concursants. No, els hi en fa. No, els en fa. El I... Els n'hi fa. Quadre, perquè el I seria si els fessis a algun lloc. TikTok als concursants a l'hotel. Llavors seria el I. Em sembla mentida que fa uns dies van venint aquí com a persones desconegudes. O sigui, no cabíem aquí. No cabíem. Ara en queden només 5 que estan a la final. Tu què creus que se'ls emporta? Jo sempre ho he dit, la Robli. O la Robli o l'Ares. Clar, depèn molt. Hombre, mira, no us estava gravant a vosaltres, però de cop heu aparegut. Ara anem a sopar. L'altre nom de copeo. Qui seré? Visca. Home, vosaltres podeu. Demà has No, li ha donat bona sort, Des que va vindre, ha anat cada nit. Ja en tenim algun per allà, de finalistes. Ja no és finalista, però potser s'emporta premi a casa. Que encara em tocarà alguna cosa. Ei,
I hem anat a prendre una copa amb els 9 finalistes i un parell o 3 de finalistes. Hi havia el Bernet, hi havia la Pilar i l'Ivan, que l'Ivan era el màxim promotor de la ratafia de la nit abans de l'eliminació. I després han vingut l'Àngel, la Júlia i l'Alba a fer la cervesa amb nosaltres i estar parlant una estona i tal. I molt guai, molt guai. M'ha agradat molt l'experiència. Demà ens quedarem a veure la final. No la podrem veure des de dins, però la podrem veure des de fora. Així que, bueno, m'hem de dormir, que se'm cauen els ulls.